Bé, les xarxes socials són un fenomen que ha regirat la manera de comunicar-nos en tots els àmbits de la nostra vida. La família, els amics, el món laboral, les empreses, les institucions. Tots ens hem adaptat a un nou llenguatge i a una nova manera de fer. I, evidentment, els arxius no són diferents. Les xarxes socials s'han convertit en una gran finestra per a nosaltres que ens permet acostar-nos a la ciutadania i explicar de forma directa i clara quines són les funcions i les competències dels arxius. A través de les xarxes socials podem fer difusió sobre el procés de recuperació de fons documentals, sobre els tipus d'ingressos, sobre l'organització i descripció de documents, de fotografies i de pel·lícules, sobre la restauració i manteniment de suports, sobre les activitats culturals que organitzem, sobre les millores que es fan a la nostra pàgina web i fins i tot podem jugar amb els ciutadans plantejant els reptes i enigmes vinculats al patrimoni documental. Tot això, abans que sorgissin les xarxes socials, era molt costós i complicat perquè s'havia de dissenyar cartells, s'havien de fer targetons, contactar amb els mitjans de comunicació, preparar notes de premsa, i ara ho podem fer de forma senzilla i arriba de forma ràpida a milers de persones. Doncs bé, a l'article Arxius i xarxes socials s'explica quina és la nostra trajectòria i quina ha estat la nostra experiència en l'ús de les xarxes socials. Des del Servei d'Arxiu Municipal de Lloret de Mar ja fa anys que apostem per les xarxes socials com una eina que acosta els arxius i el patrimoni documental a la ciutadania. Utilitzem Facebook, Twitter, YouTube i Instagram i les dades estadístiques que ens ofereixen les diferents plataformes sobre els seguidors i les interactuacions que realitzen els ciutadans en les nostres publicacions doncs, són molt positives i ens encoratgen a continuar endavant. Però a banda d'aquestes dades estadístiques, hi ha un seguit d'inputs que també ens animen a seguir impulsant aquestes eines. Ens connecta amb molta població que desconeixia l'existència dels arxius. Les xarxes socials també ens donen molta més visibilitat. Ens ajuda a difondre el nostre patrimoni documental. Incrementa també l'interès de la població per la conservació d'aquest patrimoni documental. I també ens permet als arxius captar nous fons. Augmenta el nombre d'usuaris a les dependències i també les consultes que es realitzen a la pàgina web i fa créixer l'assistència a les activitats organitzades per l'arxiu. Per tant, hi ha un munt d'avantatges que cal tenir molt present. En fi, no us explico res més i només us convido a la lectura d'aquest article. Salut i moltes gràcies.